Benvinguts al canal d'Estimem els Arbres, que avui parlarem del cirerer. Ubicació. L'origen de la cirera se situa al Mar Negre, difonent-se després cap a Europa i Àsia per mitjà de les aus i les migracions humanes. El cirerer és molt apreciat i valorat per la producció de les cireres. La seva zona de confort és fins a 800 metres d'altitud. No li agrada l'abundància d'aigua ni tampoc la sequera excessiva. Aguanta el vent molt bé. En el nostre poble, en l'actualitat, tenim cireres en llocs molt puntuals i en patis de jardins de cases particulars. Però també, temps enrere, cap als anys 40, principis dels 50, tot el que és ara la urbanització de Canilla estava repartida entre pruneres i cireres. En puc donar fe. També a les moltes vinyes que en aquell temps ens conreaven. Com a anècdota, puc dir que en els entrenaments de futbol en els anys 50, quan la pilota sortia fora del camp per la porteria del cantó del bosc, es recollia la pilota i una cirera per provar-la, esclar, dels molts cirerers que hi havia plantats. Característiques. El cirerer pot viure fins a 100 anys. El tronc d'uns 60 centímetres de diàmetre, dret i de capçada generosa, arriba als 25 metres d'alçada, encara que el cirerer comú, que nosaltres coneixem, arriba als 10 metres d'alçada, amb troncs de 30-40 centímetres. L'escorça és d'un gris rogent lluent. Les fulles es tornen vermelles a la tardor. Les flors blanques floreixen a l'abril-maig abans de l'aparició de les fulles. Els fruits, les cireres, es desenvolupen durant 2 mesos i són un dels pocs aliments que contenen melatonina, una hormona que ajuda a controlar el cicle del son, entre altres nutrients bons per alçar la salut. La manera més saludable de consumir-les és crua, siguin fresques o seques. També es poden consumir en forma de melmelada o de compota, sorbets pastissos, gelats i mousse, o bé confitades amb sucre o com a farcit de bombons. Que bones! Parlem de la fusta. La fusta del cirerer, una fusta de gran classe, amb color luxós, fusta tova, lleugera i mal·leable. És d'un color marró vermellós, molt dura i és molt valorada a l'ebenisteria, sobretot per fer xapes de recobriment, tapetes i motllures. I amb la seva fusta massissa, cadires, sillons i fins i tot sofàs de fusta vista. També molt apreciada per fer instruments. Cal tenir en compte que existeixen plantacions per la producció de la fusta exclusivament, tant de cireres com de nogueres. Així s'aconsegueix tenir uns arbres amb troncs de diàmetre més generós per poder ataulonar per massissos i la xapa. La seva aroma i la resistència als tèrmics i a les plagues la fan encara més apreciada. Conclusió. Davant d'un arbre com aquest, i sobretot amb el seu fruit, ens hem de rendir a la natura. Bé, sobretot, estimem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut!